L'escenari del Gran Teatre del Liceu està preparat per rebre el Winterreiche d'Angeline Preljocach. Aquesta companyia de ballet que va fundar Preljocach una mica va estrenar aquesta proposta Winterreiche a l'Escala de Milà el 2019. És una proposta basada en el recull Viatge d'hivern de Franz Schubert, aquestes 24 cançons a partir de textos de Wilhelm Müller. Són una sèrie de textos que reflexionen sobre el salt al buit, sobre l'abisme al que s'enfrenta una persona que ha estat maltractada per l'amor i fuig, rep una mena de bullying social, ha de fugir del seu propi poble i vaga pel món sense cap destí. Ha de dormir als marges de la vorera, del carrer, però fins i tot un gos l'expulsa. Les seves pròpies llàgrimes cauen a la neu i són tan calentes que fonen fins i tot la pròpia neu. En aquest context d'una persona absolutament líquida, desmembrada, perduda, ens trobem que Preljocach construeix amb 12 ballarins una proposta enormement poètica, enormement sensible, on tots aquests moments personals d'aquest narrador en primera persona es transformen des del gest, des del moviment. Hi haurà el baríton habitual que presenta, diguem, aquests 24 líders amb l'acompanyament del piano, com és el Winterreiche canònic, però la proposta és enormement sublim, on tot aquest conjunt de gestos i moviments ens donen una mica aquesta poètica, aquesta gestualitat d'una persona abandonada per la seva pròpia societat.